Municipis com Eivissa, Palma, Calvià i Maó seran els primers 10 en què la Direcció General d'Habitatge hi començarà les revisions. Són els indrets on més demanda hi ha de pisos de lloguer social. Ara s'ha començat a veure què és el que hi ha. Què és el que hi ha definitivament? En quin estat se troben? Quant de temps fa que estan buits? Si se'ls ha de fer una reforma gran o petita? A partir d'aquí, el que se fa és parlar amb aquestes entitats i a veure aviam si se pot arribar a un acord de cessió que vagi bé les dues parts, però que sigui voluntari. Si no, se n'haurà de fer una cessió obligatòria. El govern espera tenir llestit el decret per regular-ho el mes que ve. Actualment, al registre d'habitatges desocupats hi ha 859 immobles inscrits en mans de 45 tenidors. Però aquesta xifra va en augment. Per això, se'n preveuen sancions que poden arribar als 90.000 euros. Ha de tenir en compte que estem parlant amb una gent que no vol col·laborar. És a dir, col·laboren sempre per obligació legal, no voluntàriament. El problema d'aquestes entitats és que te posen moltes traves i van creant societats. I han de tenir més de 10 pisos i de vegades els divideixen en grups de menors i de vegades no. Però el que passa és que les titularitats passen per Delaware, passen per Luxemburg. Un equip de 17 persones s'encarrega exclusivament d'aquesta tasca. De moment s'han iniciat 19 expedients per habitatges de protecció oficial que es destinaven a altres usos, com per exemple a lloguer turístic.